Alcaldes de la Conca de Barberà demanen més coordinació a la Diputació i la Generalitat en els dispositius pel temporal de neu i més eines per fer-hi front. Fent revisió de les afectacions del Filomena, el Consell d'Alcaldes es van exposar els problemes per netejar la neu de les carreteres i els carrers. Si bé les incidències del temporal no van ser greus, alguns municipis van estar més d'un dia aïllats i es va constatar que les carreteres secundàries van estar força hores impracticables. També van tenir problemes les viles frontereres que limiten amb la demarcació de Lleida. Per tot plegat, des d'alguns pobles es considera que les administracions haurien d'estar més coordinades, però també que els ajuntaments haurien d'estar més preparats. Davant les limitacions als municipis petits, es va posar sobre la taula l'opció que el Consell Comarcal es doti de maquinària per poder actuar en cas de nevades. I si aconseguim doncs, aquesta coordinació entre administracions i aquesta coordinació entre les administracions, fins i tot de diferent comarca i diferent província. Si aconseguíssim tenir doncs, aquí un mínim d'infraestructura per un moment determinat, sortim un poble determinat que té unes circumstàncies específiques i especials i urgents, doncs, bueno, són coses que es poden anar polint.